Bona nit a tots. Anem a començar el ple ordinari del mes de juny. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior. L'acta. Les actes. Vots a favor? Bueno, perquè estem tots, no? Bé? No, és que estem a sessió, correcte. Aprovació de l'acta de la sessió anterior. Vots a favor? Segon punt de l'ordre del dia, donar compte de decrets de resolució. Algun comentari? Tercer punt de l'ordre del dia, donar compte d'assumptes d'interès municipal. Algunes de les coses que durant este mes m'han passat. Diversos veïns de la plaça han demanat per escrit que retiraven les taules que n'hi havia perquè els molestaven. De fet, en l'any 2006 i 2007 ja ho demanaven també. Se va buscar una empresa que ens assessorarà a aplicar algun tipus d'arbre que no se feia excessivament gran, que no tirarà gorrina i que no molestarà. I s'ha aplicat uns arbres que ens han dit que fan una boca amb el seu coqueta, no van molestar ni van tirar semilles com les que tirava els altres arbres. I s'arreglarà un poble que ni la cosa. El divendres 23 de maig van signar el préstec en l'entitat BCL, tal com es va acordar en l'últim plenari, i se va entregar a la família Alfonso, de don Bernardo Alfonso, i a la família Ferrando, a cada un d'ells es va entregar el taló corresponent a lo que tenien dret per sentència des de l'any 20. Es queda pagant una xicoteta cantidad i se li quedarà i d'esta forma se va arxivar un dels pleits que era l'expropiació de la família Ferrando per els terrenos que hauria ocupar la guarderia, que jo he buscat l'expedient i quan se va expropiar explicava que era per a la Casa de la Cultura o la Cocina, i si l'expedient s'ha acabat, s'ha pagat i el ple s'ha acabat. I en la família Alfonso, les expropiacions de tots els sols que tenen en el polígon industrial, s'ha comunicat al juzgat que es falta una xicoteta quantitat, però que ja no va pagar. L'Ajuntament ha signat un acord en una mútua per tal de fer un conveni de prevenció de riscos laborals, que és algo obligatori per llei, també per l'Ajuntament, i ho hem fet a tots els edificis públics, edifici consistorial, motius, cementeri, perquè és obligatori tindre un conveni de prevenció de riscos laborals per llei, també per l'Ajuntament. Hem demanat fer una assegurança de responsabilitat civil per a que cobrisca la responsabilitat civil que es poguera derivar d'accidents als edificis públics i a la via pública. N'hi ha un any passat de la piscina, s'ha continuat per el període estival, però com tenen festes, n'hi ha carreres, n'hi ha festes, hem considerat que haurien de tenir una assegurança per el que pugui passar. En quant a la neteja dels carrers, a partir de la setmana que ve hi haurà una persona contratada per l'empresa Hermanos Calcitas per anar netejant el poble de dilluns a dissabte, per anar netejant tot el més gros que n'hi ha per el poble de papers i tot això, i que no tindre durant 3 mesos este servei per veure com funciona. Si va bé, intentaria que se mantinguera durant tot l'any, però la veritat és que el poble, quan reparteixin propaganda, d'esta manera intentarem tindre un poc de. Dir-vos també que per part de l'alcaldia es va rescindir el contracte, el conveni que hi ha en l'Hospital de la Ribera i en la Secretaria de Sanitat, per el qual l'Ajuntament està obligat a deixar la casa del metge perquè doni assistència i tenim que pagar llum, aigua i manteniment. Jo vaig dir a un pleno que això ho pagava la UTE, però així no ho diu el ple de condicions de la UTE, que ho paguen ells, però hi ha un conveni firmat per l'Ajuntament des de l'any 1998
en la consellería que a cambio de 2.000 euros eso tiene que pagar l'Ajuntament. Entonces, nosotros paguem llum, teléfono, aula, tot. I en teoria també tindríem que pagar el manteniment. Entonces, han dit, per 2.000 euros tenim que pagar tot això, trenquem el conveni. S'ha trencat el conveni i avui he parlat amb la directora de l'hospital i la dona diu que va elaborar un altre tipus de calendari que són molts anys ja, el que està, que s'ha desfasat i que s'actualitza els preus del que costa realment el que ha d'estar allí. Perquè altres pobles m'han dit que ja s'ha fet en diversos pobles, que s'han trencat els convenis, s'ha renegociat i s'ha augmentat la quantitat que se paga. I diria que tots en el centre no tenim que pagar tots els gastos a vosaltres, si tenim que córrer hasta el telèfon paguem. Però el telèfon no tenim que pagar-se. La dona diu que farà un nou conveni, que se parlarà i que la nostra, la mateixa que la d'ella, renegociar el conveni i que estigui en condicions òptimes com el vam tindre unes negociacions també en Correus per tal de que pagaren per estar ocupant un local de l'Ajuntament. Correus és un poc, no sé com explicar, com Iberdrola. Van a la seu i ens amenacen en que si es de pagar llevaran el servei de Correus. El cert és que Correus no és una empresa que dependa de l'Ajuntament de Llaurí i nosaltres tenim res que veure amb ells. Que s'estan ocupant un local ahí, no paguen un duro, i damunt per una factura que tenim pendent de 70 euros us van tornar totes les cartes. I entonces jo vaig parlar amb el director provincial de Correus i li vaig dir que si nos tornaran a tornar una sola carta, en el mateix moment s'han fet el carrer i que es buscaran la llei. Si no volen tindre el de Correus, se no ho tenen. La llei els obliga a venir de 5 dies a la setmana a repartir el correu. Van vindre responsables de Correus, van pagar, ells no tenen interès en què passa el represor, ni nosaltres tampoc, però li van dir que se fiquen les piles i que paguen un altre. I si no paguen, se'ns fan una senya. O que se busquen un local. I, per últim, esta setmana hem tingut una reunió amb l'alcalde de Corbera perquè hi ha un conveni pel qual Llaurí i Corbera formen una mancomunitat que és la que dirigeix la depuradora que n'hi ha allà baix. Aquesta depuradora tenim que pagar entre els dos pobles este any son 25.000 euros de vertidos. O sea, la olla de Llaurí de Corbera va ahí, se depura, una volta depurada, se tira a la sequía. Pues per tirar la olla a la sequía tienen que pagar 25.000 euros entre los dos pobles. A Llaurí va que pagar 5.000 euros y a Corbera de 1.000 y pico. Entonces, tinguem una reunió perquè hi ha uns estatuts que s'han fet en el seu dia. A partir d'ara, l'any que ve, a partir del 2008, en vez de pagar 25.000 euros, pagarem 3.000 euros. Per què? Perquè no s'han constituït en mancomunitat els pobles i perquè diguem que l'olla que se tira no se tira al riu, sinó que se reutilitza per regar, que és veritat. Perquè va a la sequia i se reutilitza per regar. Entonces, pagarem 3.000 euros. I per últim dir-vos, perquè és cosa d'avui, ja que la parlarem també el dimecres en l'alcalde de Corbera, el tema de que hi ha una línia d'alta tensió que va des de Benicull al Rosquil, que no passa per terme de Llaurí, sinó que passa per terme de Corbera, per la segona sèquia, i que hi ha unes torres altíssimes, pareixer, que faran un impacte molt exagerat, i entonces nosaltres estem junt també amb l'Ajuntament de Corbera per la llavor, estem tots d'intentar apretar Iberdrola perquè si ho té que fer que ho vaig a soterrar. Ens ve una lluita complicada a tots els problemes. Això és un poc el que hi ha entre els temes. Ana, nos parla de